Molt bones a tots i totes, avui us parlo de les Ichiban Kuji. Què és això? És de Banpresto, per això entrem a la seva pàgina web i no és res més que uns tiquets que van dels 12 als 15 euros aquí a Espanya i tens premi assegurat. Com la lletra sigui més alta, de la A a la B o la C, et poden tocar figures i ja a partir de la D, normalment la E, la F i la G, doncs altres premis variats com tovalloletes, xapes, pòsters, en fi, premis menors, però almenys tens premi assegurat. Després en veurem la distribució, però les Ichiban Kuji han guanyat protagonisme aquí a Espanya i ara es distribueixen figures, sortejos amb Dragon Ball, One Piece, Kimetsu, Shaman King i d'altres, també, ara que em vingui al cap Jojos, em sembla que també Spy Family, sí, etc. La gràcia també de les Ichiban Kujis, que d'acord, és un sorteig, vas a cegues, és sort, mai millor dit, però no del tot vas a cegues, i és que tens la informació al moment de lo que ja s'ha venut, és a dir, dels tiquets que han sortit. Per exemple, ja veiem que de la figura B n'ha sortit una, en queda una altra. Tenim la A, la C, la D i la E, fins a la E aquí veiem que hi ha figures doncs, que no n'ha sortit cap. En canvi, més a baix sí que veiem que hi han sortit gots, pòsters, no? Sembla ser que hi ha, o xapes, en fi, però que en queden moltes per vendre. Ja veiem les lletres baixes, que encara hi ha molts espais buits, per tant, bé. I la punt final de la Ichiban Kuji que crida molt l'atenció és lo de la Last One, que què vol dir? Doncs és l'últim tiquet. Qui agafa aquest últim tiquet s'endú, en aquest cas, aquesta figura de la Bulma i el Goku de petit. Això sí, clar, has d'esperar que s'hagi sortejat, s'hagi venut tot lo anterior i, per tant, bé, te la jugues. A vegades suposo que algú espera que quedin 7 bitllets per dir alguna cosa, 5 bitllets, calcula el preu que li costaria la figura, ho compra tot, no? 15 euros o 12 que costin cadascun, i fer números. Però ja ho veieu, primer s'ha d'haver sortejat tot això que teniu aquí baix. A dalt de tot hi ha la Last One, que aquí ha sortit ara d'imatge, però primer s'ha de vendre tot l'altre, Ja veieu, queden moltes tovalloletes, que és el que se sol vendre més. En fi. I segons la pàgina web oficial de Banpresto Ichiban Kuji, aquesta és la distribució que n'hi ha a Espanya i també a Catalunya. Avui ens centrarem sobretot en Barcelona i la botiga Norma Comics, que en té unes quantes de vitrines. Però abans fem un recordatori de la visita que van fer en Jordi Colomer i un servidor a l'Ichiban Kuji del manga a Barcelona el passat mes de desembre. Ens va tocar la mateixa lletra, la G, de dues vitrines diferents. Error meu, haguéssim hagut d'apostar per la mateixa vitrina. I en fi, la lletra G és una lletra molt baixa i per tant, doncs, què ens va tocar? Una tovalloleta per cap. En aquest cas la mateixa, de Pola Draxeta, les forces especials d'en Freezer. I ara sí, comencem el recorregut per les vitrines Ichiban Kuji Banpresto de Norma Comics. Que algú diu?
I aquí teniu la Les One amb la Bulma i el Goku de petit que us deia i el que falta per vendre encara, Encara... Només ha caigut una de les tres grans figures que hi ha a baix, la C, en queden encara unes quantes, també la B, la A, en fi. Ens veiem, fins a la propera!